A conseqüència de la diabetis me surgió lo del ojo, la rinopatía. Sinceramente no me cuidaba, no me cuidaba. Yo soy muy de vida y bueno, y comía lo que a lo mejor no, no debía. Des dels 18 anys fins als 25 vaig tenir bastant descontrol en la diabetis. Em van dir que tenia la màcula amb, amb unes petites ferides i que segurament que això fos haver tingut el descontrol de la diabetis. Y este ojo, que es el que me tratan, que es el derecho, este ya me notaba yo, hacía tiempo que me notaba un más borroso. Y vine a, a, la, a la visita, que vienes al control, y me lo vieron. Fa dos estius vaig començar a veure molt claret per als dematins. Llavors, bueno, jo sempre havia vist bé, havia vist molt bé, i que això em va preocupar. I vaig pensar, ostres, serà de la diabetis. Primero me daban láser, pero ya llegó un momento que el láser no podía ser y ya me empezaron a poner estas, estas inyecciones. Em van fer el láser, es va millorar bastant, però em va quedar una miqueta de, com un edema a la retina, llavors no veia del tot bé. Llavors em van fer el tractament de les injeccions in vitro, i bueno, va ser començar el tractament del, de les injeccions i sí, sí, l'edema va desaparèixer, la retina va estar, va estar tota bé i es va controlar molt ràpidament. Me tengo que ser una camilla y me ponen un, una cosita, como si fuera esto de los oídos, de algodón, y me lo duermen. Y entonces viene un doctor, una doctora, y me lo, me lo pincha. Y tienes, y notas aquello, pim, y ya está único que el día, mejor el día aquel o el día siguiente, depende cómo notas una sombrita, que eso se te va. Es una sombrita que nada. Pero aquí a veces depende cómo miras o cómo de esto, y te desaparece enseguida. Al principi va ser una mica escandalós, perquè t'han de punxar a l'ull i és molt impressionant, però a la que ho fas un parell de cops i veus que re, a les 48 hores ja estàs veient bé, doncs... Bueno, va ser la solució i realment s'agraeix moltíssim que, que, que et puguis tornar a veure bé i amb normalitat. I que la punxada a l'ull és com si et traguessin una pestanya, no fa gens de mal. Pues bueno, me he notado esto de la vista, que, que incluso tengo mejor el que me están tratando que el otro. Ara puc fer el que vull, puc anar a la piscina, puc anar a la platja, puc anar amb el quad, puc anar amb la moto, puc anar sola tranquil·la pel carrer que puc fer vida normal. Hombre, al principio tenía respeto, porque no, claro, no te lo han hecho nunca, y, y dices, bueno, ¿qué será? Al principio tenía respeto, pero verdaderamente yo se l'aconsejaria aconsejaría a cualquiera. ¿eh? Que el control de la diabetis, lo primer, sobretot que tot t'ajuda, però la diabetis s'ha de controlar,